Un home troba el cos de la seva dona brutalment assassinada. A partir d'aleshores, dedicarà la vida a buscar qui ha estat l'assassí. Aquest és l'argument d'Ànima, de Batja Mouabat, el Premi Llibreter d'aquest any i un dels llibres més venuts a l'estiu. A l'estiu, com sempre, es dispara molt el que és novel·la i sobretot el que en diem els totxos. Per exemple, un dels llibres que està venent bastant és el Jilguero, 1000 i escaig pàgines d'una intriga al voltant d'un quadre que es perd en un atemptat terrorista i molta més narrativa. O sigui, la gent busca també esvergir una mica la boira i no tant coses de, no sé, o de la feina o assajos així difícils, sinó coses que el distreguin una miqueta més. Com és el cas de l'altra, de Marta Rojals, una novel·la que se situa entre les més venudes. Però també estan arrasant els llibres de temàtica històrica, com 1914, de la paz a la guerra, de Margaret Macmillan, o els més mediàtics, com l'analfabeta que va salvar un país, de Jonas Jonasson. Uns títols que han estat durant tot l'any al capdavant dels més demanats. El que és el llibre, com abans hi havia el llibre de l'estiu i tal, jo diria que s'ha diluït una mica, no hi ha tant allò del best-seller de l'estiu perquè la gent llegeix el best-seller. Ara es llegeix els mateixos llibres que van tirar durant tot l'any. No surt una novetat a l'estiu perquè es vengui molt. Tot i el rànquing de llibres més venuts, hi ha clients que tenen molt clar què busquen. És un còmic japonès. Lo he comprado porque tengo todos los números en italiano, que son 20, y tengo uno en japonés, uno en inglés americano y uno en holandés y ahora uno en español, entre pocos minutos. He vingut a buscar un llibre per a la meva filla, que es diu Divergente, que és una d'aquestes americanades que els agraden als nens, i a veure què tal. I jo pues, m'agrada la història, estic mirant un llibre d'història, no sé, a veure què tal, a veure què trobo. Potser ja és una miqueta més en èpoques de vacances perquè tenim més temps lliure, però també depèn del llibre que cau a les mans. Si el llibre t'enganxa molt, doncs te'l cruspeixes de seguida. Aquest estiu hem comprat El Valle de la Sombra, de la Mitan, amb La Rubia de los Ojos Negros, del Benjamin Black, i ara mateix estem comprant un de Keigo Higashino, que és un artista de novel·la negra japonesa que ens agrada molt. Qui no pugui fer vacances sempre té l'alternativa de llegir, perquè una bona història pot ser un dels viatges més fascinants.